Benvingut a un nou Info Online. Comencem una nova etapa en aquests informatius sobre les TIC a Sant Feliu, és a dir, les tecnologies de la informació i la comunicació de la ciutat. Aleshores, saps què és un punt TIC? Els punts TIC són espais habilitats per acollir ordinadors, impressores i programari que, amb el suport d'un professional, faciliten l'accés de la ciutadania a la societat de la informació. Ara l'Anna, la dinamitzadora digital del telecentre del Palau Falguera, us ho explicarà millor que jo. Un punt TIC és un espai obert a tothom, amb ordinadors, equipament informàtic i connexió a internet. Concretament, al telecentre del Palau Falguera, el que fem són dos tipus d'activitats. Un tipus d'activitats que serien més dirigides, en forma de cursets, on les persones venen a rebre una formació, podríem dir, més específica. D'altra banda, tenim un altre espai, que és un espai d'accés lliure, on els usuaris que tenen ja certa autonomia venen a connectar-se o a fer treballs, o a fer recerca de feina. L'Anna s'encarrega del telecentre del Palau Falguera, però n'hi ha d'altres a la ciutat. Ara farem un breu recorregut i així els podràs conèixer. El primer que hem visitat està situat a la primera planta de Can Maginàs, a l'espai del Club de Feina. Allà hi pots anar a les hores d'accés lliure o bé realitzar algun taller de formació. A la Torre del Roser s'ha creat també un punt TIC, però exclusivament per a realitzar formació relacionada amb les noves tecnologies. I no gaire lluny, a la biblioteca, també hi pots trobar un espai d'accés lliure a internet, on hi ha 8 ordinadors. Només cal que tinguis el carnet de la biblioteca per connectar-t'hi. Ara ja coneixes els punts TIC de la ciutat, que per cert, és una de les accions que formen part d'una nova àrea que es va crear a finals del mes de novembre com a conseqüència d'una reestructuració a l'Ajuntament. Josep Lluís Fernández Burguin és el president i li hem preguntat quins són els objectius d'aquesta àrea. El juntar tot el que és, tant com és el comerç, la formació per aturats o per activa, com és el món empresarial industrial, com són les noves tecnologies, que tot això estigués sota una única direcció i, per tant, com una àrea diferenciada que unes coses i les altres fos més fàcil d'intercalar i inclús de potenciar. Els projectes que tenim endavant, com la creació d'un centre potent de formació que englobi tota mena de formació, com la cabuda al centre de Maginàs de també el teixit empresarial industrial, com la potenciació del comerç i ara de cara a la nova fira, tot això fa que intentem aportar el màxim que podem des de l'Ajuntament a col·laborar amb totes aquestes entitats del teixit social i productiu per ajudar-los entre tots plegats a que puguem sortir millor o apaivagar els efectes de la crisi. Te'n recordes de la Casa d'Oficis? Doncs aquest proper mes de juny comença un nou curs a la Torre del Roser. T'agradaria ser tècnic en sistemes microinformàtics o bé dinamitzador multimèdia? Doncs no et perdis aquest spot. Tens entre 16 i 24 anys? No tens feina i t'agradaria continuar amb els teus estudis? A partir d'ara, tens una nova oportunitat per apuntar-te als cursos de tècnic en sistemes microinformàtics o dinamitzador multimèdia. Aquests cursos començaran el proper 1 de juny i consistiran en 6 mesos de teoria i 6 mesos de pràctica. Si t'interessen les noves tecnologies, ara tens l'opció de dedicar-t'hi professionalment. Apropa't al centre de formació Can Maginàs i apunta't. Ara tens l'oportunitat d'assistir a la primera jornada virtual Sant Feliu Innova. El tema principal és l'ús de la web 2.0 i el seu impacte en els diferents escenaris socials. Així que si vols conèixer l'opinió d'alguns professionals o bé participar-hi, pots entrar a la web www.santfeliu.cat/online i clicar a la jornada virtual. T'hi esperem! Des de Sant Feliu Online s'ha creat un espai públic virtual per facilitar el debat i la reflexió sobre la web 2.0 i el seu impacte en els diferents escenaris socials. Usuaris com tu i diversos experts podeu compartir idees al web de Sant Feliu Innova. Estem trobant un ensenyament més obert que el que es pot donar en unes aules universitàries on hi ha un discurs molt unidireccional. Avui en dia, qualsevol informació que tu donis a una aula virtual pot ser contrastada per tota la resta d'informació que s'hi troba a internet. I això fa que l'ensenyament sigui més obert. Jo crec que la O de la UOC ve en part per aquí, no? Ve en part per l'amplitud de coneixements que pots tenir quan accedeixes a internet.
Saps què és la web 2.0? Encara no? Doncs no deixis que t'ho expliquin. Descobreix-ho tu mateix. No deberías dejar que te digan lo que es la 2.0. Entra tú. La 2.0 son herramientas fáciles en Internet. Son herramientas para opinar. Ahora resulta que ya no somos la masa o los consumidores. Resulta que tenemos opinión y si nos juntamos sabemos un montón de cosas y lo estamos poniendo todos en Internet. Eso es la 2.0. Entra al web i participa. El Bruc 1972 és una llibreria i papereria que ha entrat al món virtual a través d'un blog que t'ensenyem a casos d'èxit. La llibreria i papereria Bruc 1972 ha creat un blog on hi podràs veure totes les promocions de premsa i articles de quiosc, així com les novetats literàries. Un altre comerç més que ja té blog. I tu, a què estàs esperant? Què, t'apuntaràs a alguna de les activitats que t'oferim des de l'InfoOnline? Doncs el mes que ve te'n proposarem d'altres, així que no faltis a la cita. Fins a la propera!